au, a dormir. Elle a sur la tête, Dembélé, Dembélé, au. Eh, eh, eh. Crochet est tombé, Dembélé, Dembélé, au. No vaig poder veure en directe l'exhibició de futbol que va fer l'Usman contra el Victoria Pilsen perquè estava presentant l'Open Mic de Jajojejo al Medi de Barcelona. El primer que vaig fer a l'acabar va ser assabentar-me del resultat i de què va fer Dembélé. Em moria de ganes per veure el resum a Esports 3 amb el crack d'en Jordi Grau. Mentre sopava, vaig veure que a l'Esports 3, Jordi Grau i els seus col·legues l'únic que feien era publicar fotos del partit. Quan en Quim Torra va dir «apreteu», jo pensava que amb l'apretamenta estava inclosa comprar els drets de la Champions, però veig que no era així. Vaig buscar el resum a YouTube i quan vaig veure la jugada on Usman recupera la pilota, centra i li dona el gol fet a Lewandowski, vaig haver de deixar de sopar perquè l'estómac se'm va tancar de l'emoció. Però compte, que després, quan vaig veure la passada estratosfèrica que li va fer a Ferran Torres perquè marcara, vaig haver de sortir al carrer perquè no m'arribava l'aire als pulmons. Qui, avui dia, que tingui tots els sentits a lloc, pot dubtar de la qualitat i del compromís de l'Usman Dembélé? Qui? Doncs encara hi ha brètols que en dubten. Bé, tampoc m'estranya. També continuen havent-hi pàjaros que creuen que la Terra és plana. El dia que em pregunti què estaves fent quan va morir la reina Elisabet II a Anglaterra, podré dir amb molt d'orgull que estava veient una i altra vegada la repetició de les passades al partit contra el Victoria Pilsen que va fer l'Usman Dembélé. Never had a lot of shit come easy. A partir hard struggle just to be me. Had to rise up just so they could. Primera jornada de la fase de grups de la Champions League. Barça, Victoria Pilsen, Barcelona, Spotify, Camp Nou, dimecres 7 de setembre, 21 hores. Dembélé continua sent titular, encara que en aquest partit Xavi el va posicionar com a extrem dret. Va estar acompanyat a la davantera amb Lewandowski i Ansu Fati. Victòria del Barça per 5-1. Si a aquestes alçades encara no saps qui va marcar els gols, potser és que no ets gaire bon culer, fes-t'ho mirar. Usman juga 75 minuts, té dues clares ocasions de gol, fa dues assistències de gol directes, 46 passades precises, 6 passades claus i 8 centrades, 4 precises. Al minut 75 Xavi el canvia per Memphis Depay. Per què canvia sempre a l'Usman i mai a Lewandowski? Tracta de favor, potser, per aquest motiu, i novament tornem a demanar la dimissió d'en Xavi Hernández. Prou de canviar Dembélé, collons, Xavi! Hòstia. I won't stop till I wear the crown. Duel d'outfits! Amb l'outfit d'en Xavi em sento com qualsevol meteoròloga de TV3 dient cada dia avui farà sol i calor. És que no hi ha cap novetat. Continua amb samarreta negra i pantalons blancs. Avui he enviat un missatge demanant la col·laboració a Twitter per intentar esbrinar el motiu pel qual va sempre vestit igual. Espero poder tenir novetats pròximament. Entrant ja al duel d'outfits, en aquesta ocasió l'outfit d'en Xavi m'ha recordat el d'un tio que veiem sempre quan anàvem a la discoteca nivell 2 de Mataró. Era un jove que es notava que anava buscant la còpula, però com a mínim les vegades en què jo vaig coincidir amb ell, sempre el vaig veure tornant sol a casa seva. En canvi, l'outfit de Michal Bilek, l'entrenador del Victoria Pilsen, calb, amb barbeta canosa cuidada, americana i pantalons blaus i camisa blanca sense corbata, m'ha recordat a un comercial de ferreteria, que vaig conèixer ja fa temps, amb el que quan parlaves una mica més en profunditat, el tio et deia que estava fart de ser comercial i que en realitat el que ell volia era ser saxofonista i viure sol a una granja. En aquest cas, la decisió ha sigut més complicada que de costum, però sent justos i per empatia amb el jove de nivell 2, el guanyador torna a ser Xavi Hernández. Sí, yo siempre lo he visto así. No es ahora para tirármelas aquí, tirarme flores, ¿no? Pero la capacidad que tiene él en el uno contra uno lo he visto a muy pocos futbolistas en mi carrera. Prácticamente está ahora mismo a un nivel
pues del mejor Neymar, ¿no? Cuando estaba aquí, ¿no? Uno contra uno, parece imparable, sale por los dos lados, marca la diferencia en centros, y se tiene que atrever más a tirar a puerta y marcar más, pero bueno, estoy muy, muy contento por él porque es un buen chico, se lo merece, había sufrido los últimos años y ahora está feliz, está contento, está disfrutando del fútbol y es un jugador que no hay muchos en el mundo del fútbol así, ¿no? La dada. Ousmane Dembélé debuta amb el Barça de la mà d'Ernesto Valverde el 9 de setembre de 2017 al partit de la Lliga que enfronta el Barça amb l'Espanyol. Entra al terreny de joc al minut 67 substituint el ja mític Gerard Deulofeu. Als pocs minuts descobreix com se'n desgasta l'Espanyol amb una dura falta que li fa el defensa Aron. Tots van poder comprovar de quina fusta estava fent Ousmane quan a passada seva Luis Suárez va marcar el 5-0 amb el que va acabar el partit. Molts diran que ara estem veient el verdader Ousmane. No us equivoqueu. Dembélé ja era així des del moment en què va trepitjar el Camp Nou per primera vegada. El que passa és que alguns tenim ulls a la cara i altres tenen ous de guatlla. Dembélé, Dembélé, oh. Oh, oh, oh. Le taf a fait payer, Dembélé, Dembélé, oh. Débarque dans le game, ça fait pas beaucoup de temps. Je prends pas d'oseille, bébé, n'aime que l'argent.